rutina de giro bucodental per a la meva filla que ha tingut una carie fa poc. Vale, quina edat té? De 7 anys. Vale, cada quan va al dentista? Va una volta a l'any. Vale, pues si tampoc ha tingut caries, que li recomanaria esta pasta dental de la Cer Junior, que va molt bé per als xiquets, sobretot quan han tingut caries, ja que du fluor, que el que fa és previndre que tinguin caries. Mitja molt dolça amb la teva filla? Sí. Vale, pues jo li recomanaria aquesta pasta, la vol? Sí. Vale. També tenim aquesta oferta si la vol, que és la pasta, i si compres el col·lutori t'hi són 50 No me poses el col·lutori perquè ja tinc a ma casa. Vale. Necessites alguna cosa més? Sí, me recomanes un raspall de dents per a la meva filla. És que m'ha dit que el que té, que és manual, no li fa mal en les xerives. Vale. Pues jo el que més te recomano és l'elèctric, que últimament pues, està ficat de moda i tot, i pues, és de una bateria, perquè està en bateria o en piles. En bateria sol ser millor perquè les piles contaminen el medi ambient i tens que comprar les piles, perquè és que la bateria és equipada d'endoll i en un moment ja se carrega i la bateria té 10 dies. I també els avantatges del raspall dental és que té un temporitzador de 2 minuts que pita quan ja tens ja acabes de raspar les dents i també té 3 velocitats i també quan fas massa pressió a les dents se fica com el procés, indicant que estàs apretant massa i pots fallar. Prefereixes en bateria o en pila? En bateria. Vale. També tenim és el fil dental per a netejar els llocs interdentals. No pot ser el fil dental perquè no crec que la meva filla se'n vaya a passar. Vale. Igualment te dono una mostra si vol per a que ho prove. Me pots recomanar per a la neteja millor perquè és que també m'ha dit que quan es passa l'espai per la llengua li dona el coixa. Vale. Pues tenim este netejament lingual, que el que tens que fer és bàsicament posar-te al fons de la llengua i arrastrar-lo fins al principi de la llengua. El que fa és arrastrar tota la brutícia que té a la llengua i la elimina i sense que te donen arcades, com és en el cas del raspall que li passa a un paciente. Entonces el vol... Sí. Vale. Abans te vaig a recomanar l'última cosa, que jo crec que li vindrà a la teva filla, que cada uns 3 mesos que se fica un de Plaque Control, que bàsicament consisteix en que tingui de color roig el carrai que puga tindre les seues dents, però que no una millor higiene bucodental. Quin format tu m'agradaria més, les pastilles o les gotes? Posa'm les gotes millor perquè les pastilles no li van agradar. Vale. Te explico com funciona breument. Pues tens que ficar-te 2 o 3 gotetes en la llengua, glopeixar-te 3-4 voltes en aigua i passat un minut aproximadament pues, ja se tenyís tot el carrai de color roig i ja pues, tens que llevar-te bé les dents fins a llevar tot el que està tenyit de color roig. Necessites el vol? Sí, posa'm. Vale. Necessita algú més? No res més. Vale. Pues moltes gràcies. Gràcies. Adéu.